l'altre element. El tercer i per últim era segurament una voluntat de sistema de donar al tema de reptes ètics una certa oferta doble. Una oferta que fes, tot i que el llibre és feixuc, que fes interessant al lector la lectura pels autors i pels temes tractats, de tal manera que és una invitació a dir no cal que tothom s'ho llegeixi tot. Segurament que hi ha autors, doncs, no sé, la Maria Rosa Buxarrais, en Ferran Saez, en Francesc Torralba, que segurament tenen seguidors i lectors atents que han anat fent la seva lectura, doncs aquí poden trobar un bon capítol d'aquests autors. Però més enllà d'aquesta tria selectiva de temes i autors, hi ha al darrere una petita voluntat de sistema que respon a quatre grans blocs i que l'explico molt breument perquè puguin guiar-se dintre del llibre. A nosaltres ens semblava que quatre reptes ètics que té Catalunya d'una manera molt senzilla seria primer el repte de la transmissió i la socialització en els valors per part dels més menuts. És a dir, en l'àmbit de la família, en l'àmbit dels grups primaris, en l'àmbit educatiu, en l'àmbit dels agents de socialització, podem patir el repte, el perill del trencament de la transmissió. I aquest, que és un tema que connecta de nou amb la identitat, en l'àmbit dels valors i de l'ètica és fonamental. Per tant, preguntar-nos com construïm referents, quines veus morals, quin tipus de transmissió en l'àmbit educatiu podem tenir pel que fa als valors amb els infants, amb els adolescents, ens semblava que era un tema clau, un tema prioritari. Sobre aquest tema trobaran doncs, pràcticament quatre articles, jo diria que excel·lents, per part de la pedagoga Maria Rosa Buxarrais, l'Anna Jolom, que també s'acompanya allà al final, que treballa a Càritas i que coneix molt bé el tema de la cura, d'aquest valor tan femení que és la cura de l'altre, la proximitat de l'altre, com un element també d'educació. La construcció de referents de carns i ossos, un excel·lent article d'en Francesc Torralba, i el paper avui molt rellevant dels mitjans de comunicació en la construcció de referents tractat per en Ferran Sáenz. Aquest seria el primer bloc, la problemàtica sobre la transmissió i la socialització en el camp dels valors. El segon bloc ens fa pujar un altre esglaó, i és el que vincula el món dels valors i l'ètica a l'àmbit comunitari i a l'àmbit nacional. És a dir, no només convivim i no només compartim una ètica i uns valors en l'àmbit primari, familiar, en l'àmbit dels grups socials, sinó també en l'àmbit comunitari i en l'àmbit nacional. Per tant, aquí era importantíssim plantejar-nos si és possible avui o no parlar d'una societat responsable, si podem parlar també d'una grandesa de la política i d'uns valors de la política i què representaria això de cara al futur, si és possible, més enllà dels projectes de vida individuals o individualistes, educar en el sentiment de pertinença, en el sentiment de pertinença comunitari i en el sentiment de pertinença nacional, i en un món cada vegada més multicultural, més complex, més plural i pluralista, si encara hi ha elements a compartir plegats. És a dir, si què podrem compartir plegats en aquelles persones que els propers anys seran, si no ciutadans de primera, gairebé aspiraran a ser-ho, com són tots els nous immigrants que arriben doncs, a fora del context de la Unió Europea i de llocs encara més lluny. Aquí trobaran, jo crec que aportacions molt pertinents del sociòleg Josep Miralles sobre què vol dir construir una societat responsable, d'en Joan Prats sobre l'ètica i la política, de l'Antoni Vives sobre què podem fer per conrear el sentiment de pertinença i per en Daniel Aines, que també és aquí entre nosaltres, allà al final de tot, sobre la dificultat de què podem compartir plegats. Per tant, fixi's que són com dos esglaons. L'esglaó primari, la transmissió i la socialització. El segon, el de la comunitat i la nació, també entès en un sentit ètic i de valors. I hi ha un tercer nivell importantíssim, que ens situa en l'àmbit d'Europa i del món. Som també ciutadans del món i, per tant, en l'àmbit de les civilitzacions, en l'àmbit occidental i en l'àmbit mundial, ens hem de plantejar si avui podem compartir valors globals. O més aviat ens hem de quedar només amb els valors locals. És un tema de màxima actualitat, perquè segons com ho interpretem, podem donar peu a fomentar encara més el xoc entre cultures, entre valors o entre civilitzacions, o més aviat a afavorir el diàleg entre civilitzacions. Aquí la pregunta és
de nou enormement desafiant. Pot Occident i Europa encara disposar d'uns valors propis exportables, si no universals, si almenys universables? I aquests valors necessàriament hauran de xocar en altres valors avui defensats per altres cultures i per altres civilitzacions, o és possible el diàleg? Aquestes qüestions són tractades per en Vicenç Villatoro i per una persona que avui no hi és aquí perquè és al Regne Unit, que és la politòloga Montserrat Ibernal, també coneguda segurament de la majoria de vostès. Per tant, fixi's, tres graons que van des de l'àmbit més primari, la transmissió de valors en la família, fins a l'àmbit més global. I justament aquí, el seminari i el llibre fa un tomb, fa una mena de gir i, curiosament, enceta una quarta etapa que té a veure amb la dimensió de la persona, amb la qualitat humana. És a dir, aquí el missatge és: de poc serveix que hi hagi valors en l'àmbit social, familiar, comunitari, nacional, mundial, si no som capaços també, més que de transferir coneixements, de conrear valors i veritablement treballar la qualitat humana. Per tant, el tema de la qualitat humana, un tema al nostre entendre, això ho hem discutit molt amb en Raimon Rivera, per exemple, poc estudiat, poc tractat, però importantíssim, perquè la qualitat humana no té res a veure o només a veure amb dots intel·lectuals. Tots coneixem persones properes a la nostra família de grans qualitats humanes, amb grans virtuts humanes, i que no són necessàriament grans intel·lectuals, però que en canvi han desenvolupat virtuts enormement importants com el respecte, l'empatia, la sensibilitat, tant cap a les persones com al medi ambient, etc. etc. Per tant, el tema de la qualitat humana ens sembla molt important pensant en el repte ètic de futur per Catalunya. I aquí ho abordem, perquè no era possible de cap altra manera, per dues vies. Evidentment hi havia una via que ens ha faltat perquè ens va fallar la persona, que era la via pròpiament de la religió, però n'hi ha dues de molt importants, que seria com treballar l'esperit, la dimensió de l'espiritualitat que passa per la religió però que va més enllà fins i tot de la religió, com treballar l'esperit en un temps on alguns pensadors parlen de la mort de l'esperit. I en segon lloc, un element molt important també segurament en el nostre país i en el nostre context europeu, i és si encara la referència dels lideratges són encara o no un valor, i un valor apreciat. Si necessitem referents també en l'àmbit de la transmissió d'energia i de visions vàlides per un col·lectiu, per una nació i per un poble. Aquest seria l'últim tema que pràcticament tanca el llibre. Com veuen, una visió força completa i alhora complexa que us convida a tots vostès a començar per allà per un poble. Moltíssimes gràcies i passo la paraula a l'amic Francesc.